Nervis, últims consells... Las dos con el pie derecho a la vez. Rectificacions, fotografies... És l'assaig oficial de la proclamació de les Falleres Majors de València 2011 que s'ha fet este matí a l'Ajuntament. Això sí, sense les màximes representants de la festa, perquè fins dimarts no sabrem quina xiqueta i quina jove seran les elegides per ocupar el càrrec. Per això algunes d'elles, triades a l'atzar, han hagut d'improvisar el paper. Tot davall l'atenta mirada dels jurats, que a dia d'avui continuen treballant i han seguit de prop l'assaig per comprovar les maneres de totes les candidates. Estes famoses escales en el Montfaller les duran dimecres a un dels moments més esperats. En este hemicicle es farà pública la proclamació de les Falleres Majors de València i les Corts d'Honor d'enguany. És un dia que sobretot el Montfaller, però jo diria que també el que no és faller, pues espera conèixer aquests dos rostres nous, no? que van a representar a tota la festa fallera. Així que recorden, dimarts de vesprada serà la telefonada de l'alcaldessa que podran seguir en directe a través d'esta casa i l'endemà la proclamació oficial de les noves representants del Montfaller.